José Romeu Mayoral Fernández del Màter Salvatoris. Iniciem, ara nos adaptem al protocol de l'entrega i les diferents autoritats aniran entregant els premis. En aquest cas és la senyora Lourdes Ravellat la que entrega els 3 primers classificats, el David, l'Àlex i el Romeu. Felicitats, campions! Exquisit. Ells ja no volen marxar. Si portem aquest ritme estem aquí fins a les 10 de la nit. En plan molt simpàtic, David, Àlex i Romeu, moltes gràcies.